Bé, doncs bona tarda des de la CUP Crida Constituent. El primer que us volem fer vinent és la nostra disconformitat amb la composició que hem pogut conèixer del govern en relació a la paritat. Els dos grups parlamentaris que conformaran el govern de la Generalitat en els seus discursos van fer referència a una república feminista, però de la retòrica, de l'àmbit discursiu o d'aquest nivell més simbòlic, veiem que quan això es trasllada a la realitat és molt diferent. Després de conèixer precisament aquesta composició del govern, veiem que la presència de les dones al capdavant de les conselleries no arriba ni tan sols al 25%. Concretament, 10 de les 13 conselleries estan encapçalades per homes i, per tant, ni tan sols s'arriba a complir la normativa de paritat vigent. I aquesta situació no és una situació nova. De fet, la composició de la mesa del Parlament n'és un exemple. Entenent que hi ha un consens amb el fet que existeix una desigualtat social per raó de gènere i que calen mesures per corregir aquesta desigualtat, doncs les quotes són mesures vàlides per començar precisament a generar canvis. Tant de bo aquests canvis fossin més naturals i no tan impositius. Però si reconeixem precisament com de profundament estan derrelades aquestes causes que produeixen la discriminació, tot ens fa sospitar que aquesta no s'anirà corregint per simple evolució social. I per tant, no es pot pretendre assolir una igualtat en situacions de desigualtat estructural si no es busquen mecanismes d'anivellament social. Si realment aquestes forces que conformaran govern volen demostrar que el projecte republicà és una oportunitat per millorar les nostres vides, cal que actuem aleshores en conseqüència. I una política feta per les dones és aquella que posa al centre les necessitats de totes i no només les necessitats dels homes, com passa ara. I per això cal posar la vida i les necessitats de totes al centre. És evident que un govern on 3 de les 13 conselleries són ostentades per dones, no és un govern que en cap cas estigui donant senyals de posar les necessitats de les dones al centre. Perquè si les catalanes som el 51% de la població, per què no se'n reserva ni una quarta part de les conselleries? Per què 3 de les 13 conselleries són ocupades per dones? Això ja li hem fet arribar, aquestes consideracions, mitjançant una carta tant al president com als grups que conformaran el govern. Respecte a l'anunci del manteniment del 155, la CUP ja fa molt de temps que advertim que retornar a la mal anomenada normalitat és tornar precisament a l'amenaça constant del 155 i no ens estranya en cap cas que l'aparell de l'Estat mantingui aquestes mesures de xantatge contra les autonomies i les mantingui a conveniència. Les autonomies ja fa temps que resten intervingudes i que no són instruments vàlids ni per construir la sanitat, ni l'educació, ni les polítiques d'habitatge que volem. Arreu dels països catalans veiem com totes aquelles polítiques que intenten precisament avançar en drets de la majoria de la població es troben amb els murs del marc juridicopolític actual que defensa sobretot els interessos d'uns pocs en detriment de la majoria, condemnant-nos a la precarietat i condemnant-nos a vides de misèria. Aquesta ofensiva recentralitzadora de l'Estat basada en criteris neoliberals el que fa és deixar a les classes populars i a la classe treballadora d'arreu dels països catalans i els pobles de l'Estat en una situació cada vegada més precària en un moment d'una emergència social creixent. Un exemple d'això, per exemple, és la prohibició per part del Tribunal Constitucional d'una llei presentada tant pel Parlament Valencià, del País Valencià, com pel Parlament del Principat, que reconeixia de nou l'accés a una atenció sanitària gratuïta i universal. No? Aquesta excusa de se saltaron la ley el día 6 y 7... Bueno, el País Valencià també va presentar una llei en favor de la universalització de la sanitat i també es va trobar amb aquest mur jurídico-polític de les autonomies. Perquè l'aparell de l'Estat s'ha dotat d'instruments per assegurar els privilegis tant de les elites econòmiques com del poder polític.
I mentre els privilegis d'aquests pocs es van cristal·litzant i cada vegada augmenten més, nosaltres aguantem una injusta redistribució de la riquesa i el frau fiscal, la corrupció o els desnonaments són realitats que passen amb absoluta impunitat. El 155 precisament és un d'aquests instruments de control dels que es dota l'aparell de l'Estat, que ara s'ha convertit en un instrument absolutament vàlid per impedir que avancin projectes de transformació social arreu de l'Estat i no només al Principat, com algunes ens volen fer creure. La situació d'emergència social combinada amb les mobilitzacions populars i la visualització del projecte republicà com un projecte vàlid per poder trencar amb aquest marc jurídico-polític i generar un marc nou que posi les necessitats de les persones al centre i no pas les necessitats d'aquestes elites econòmiques, fa que l'Estat augmenti aquesta ofensiva recentralitzadora. Però al final el 155, que és un instrument més que buida la sobirania a les autonomies, també ho era la modificació de l'article 135, que passava per davant els interessos dels bancs, els interessos de les persones, el fons de liquiditat autonòmica, els pressupostos generals de l'Estat, o la sistemàtica instrumentalització de la justícia, com hem vist amb les sistemàtiques sentències del Tribunal Constitucional, o com hem vist també amb la intenció de Ciutadans de portar la presa de possessió de Quim Torra davant del Tribunal Suprem. En conclusió, davant d'aquesta situació veiem que les úniques polítiques que es poden desenvolupar dins d'aquest estat de les autonomies són polítiques de gestió de les engrunes i sobretot polítiques que mantenen intactes els interessos dels poders polítics i econòmics. També volíem aprofitar aquest faristol per condemnar de manera molt, molt, molt contundent la pinça que ha fet el PDeCAT amb els impulsors del 155, afavorint precisament aquesta estratègia recentralitzadora de la que parlàvem i posicionant-se al costat dels interessos de corruptes i de grans empreses privades transnacionals que han trobat en els serveis públics un nínxol de mercat a costa d'explotar els recursos comuns, allò que és de tots i totes, dificultant els processos de remunicipalització de serveis mitjançant la modificació de la llei de contractes del sector públic. Nosaltres ens preguntem com volem disputar el poder a l'Estat i mantenir un embat sincer si els serveis bàsics com l'aigua, el transport públic, l'energia, les telecomunicacions o les infraestructures segueixen sotmesos a la lògica del mercat. I com es pot parlar en discursos o en retòrica de sobirania si després s'acaba contribuint a que empreses com Agbar, com Fomento de Construcciones y Contratas en l'àmbit de l'aigua, Endesa, en el gas, Celnex de telecomunicacions, que són les primeres que van decidir canviar de seu social amb el decret de Rajoy, posicionant-se contràriament al dret de l'autodeterminació i generant una falsa alarma social, una falsa alarma de fugida d'empreses entre les classes populars per mantenir els seus interessos, i aquestes forces estan contribuint a que siguin aquestes empreses les que gestionin els sectors estratègics del país. Com volem fer una pugna de poder? Com ens podem posicionar parlant de sobirania quan realment estem afavorint que aquestes empreses segueixin gestionant aquests sectors tan estratègics? I després, com es pot parlar d'una república de corrupció zero i dificultar, quasi al límit d'impedir, la fiscalització dels contractes de concessió quan sabem que per aquí s'han escapat els principals casos de corrupció? Recordem el cas Mercuri, el cas Pokémo, el canal Segarra-Sesgarrigues, el cas de la plataforma Castor, i així ens podríem passar tota la tarda. I bé, per altra banda, també ens agradaria condemnar els atacs feixistes que s'han anat produint en els últims mesos i en concret fa poc a Canet de Mar, que s'estan produint arreu del territori i s'estan produint amb absoluta impunitat i que es produeixen amb una greu complicitat del poder institucional, del poder mediàtic, del poder judicial, i ja s'han produït centenars i centenars d'agressions per part dels grups d'extrema dreta. I l'Estat espanyol és l'Estat europeu on s'han produït més agressions de caire feixista en els últims mesos.
Preguntem-nos per què, preguntem-nos si aquesta impunitat del poder polític, judicial i mediàtic està contribuint a aquestes agressions feixistes, perquè això sí que provoca fractura social, aquesta impunitat davant de les agressions feixistes. I cal abordar contundentment i urgentment aquesta situació. Per altra banda, també volem celebrar que... Bueno, en primer lloc, també ens agradaria mostrar la nostra solidaritat amb la Montserrat Venturós, que precisament va ser denunciada per una organització que està formada per persones que pertanyen a l'extrema dreta, precisament per Societat Civil Catalana. I també volíem celebrar que Carles Puigdemont no hagi estat privat de llibertat i instem d'una vegada per totes a l'Estat espanyol a que aturi aquesta ofensiva repressiva que no només afecta a càrrecs electes, és una ofensiva repressiva que persegueix a les persones per com parlen, per què pensen, pel que defensen, i per tant cal també mostrar la nostra solidaritat amb totes aquelles que estan patint diàriament aquesta repressió. Ens trobem amb 39 persones encausades a Tarragona per la vaga del 8 de novembre i persones encausades per la vaga del 3 d'octubre, del 8 de novembre, arreu de tots els països catalans. I bé, per últim, ens agradaria mostrar tot el nostre suport a les mobilitzacions de les companyes de la Universitat i de la Universitat Politècnica de València dels últims mesos i a les treballadores de la Universitat de Barcelona que ja criden a la vaga per defensar els seus drets, però també per lluitar contra el capitalisme i el patriarcat acadèmic i per defensar la funció social de la universitat pública. I bé, no sé si teniu alguna pregunta. Sí. Aquí, bona tarda. Jo tenia un parell de preguntes. La primera sobre el govern. Creieu que seria un pas enrere el fet que no es decidís mantenir com a consellers els polítics que estan o bé a les presons o que estan exiliats a fora? Això per una banda. Per l'altra, en cas que l'Estat espanyol impedeixi de nou que aquestes persones puguin ser consellers, creieu que canviant aquestes persones, un cop hi hagi aquesta remodelació de govern, la primera prioritat hauria de ser el tema de la paritat, tenint en compte que són quatre homes, els dos que estan a presons i els dos que estan a Brussel·les, que si per aquesta banda es podria corregir, tenint en compte que tindrien una oportunitat per revertir la situació d'ara. En quant a la paritat de la composició del govern, això s'hauria de resoldre des d'allà. És a dir, és cert que seria una bona mesura poder contrarrestar aquesta composició, però nosaltres el que demanem és que des de ja es resolgui aquesta composició del govern que no respecta ni tan sols la matèria vigent, o sigui, la normativa vigent en matèria de paritat. I per altra banda, i en quant als consellers a la presó o a l'exili, els consellers tenen els seus drets civils i polítics absolutament intactes. Es troben en una situació d'empresonament absolutament injust per defensar el dret a l'autodeterminació i el seu exercici. I, per tant, han de poder assumir les conselleries. Però això no treu que nosaltres ens puguem oposar a les polítiques públiques que aquests consellers han fet fins a dia d'avui i les polítiques públiques que faran d'aquí en endavant en base al seu programa de govern, al seu pla de govern, al que la CUP no hem donat suport. Per altra banda, què hauríem de fer? Nosaltres sempre ho hem dit, no? Que resseguir els límits de l'autonomia per acabar fent allò que mana l'Estat espanyol no és una bona estratègia. Sí, a mi algunes reflexions en castellà. M'interessaria el tema de la paritat i la valoració sobre els fets ocorreguts a Canet de Mar, sisplau. Mm-hmm. Perdona, però és que no vull dir unes coses on... Respecto a la falta de paridad en la composición del gobierno,
Nosotros queremos recordar a los grupos que conformarán el futuro gobierno de la Generalitat de Cataluña que en sus discursos hicieron referencia a una república feminista y que de la retórica, del simbolismo y del ámbito discursivo a la realidad, pues no se corresponde con lo que realmente y finalmente acaban haciendo. Nosotros hemos conocido la composición del gobierno y vemos que la presencia de mujeres en las consellerías no llega ni siquiera al 25% y que concretamente 10 de las 13 consellerías están al final copsadas por hombres y que por lo tanto ni tan solo se llega a cubrir lo que la normativa en materia de paridad especifica. Y por lo tanto, nosotros vemos que se vuelve a repetir la misma composición que se repitió en la mesa del Parlamento, donde de 7 personas que componen la mesa, solo una es una mujer. Entendemos que existe un consenso en cuanto a que existe una desigualdad social por razón de género y que hacen falta medidas para corregir precisamente esta desigualdad y que las cuotas son medidas válidas para empezar a generar estos cambios. Y ya nos gustaría que estos cambios fueran naturales y no fueran cambios impositivos o que tuviéramos que imponer, pero si reconocemos cómo de profundamente arraigadas están las causas que producen esta discriminación, todo nos hace pensar que no se va a corregir esta discriminación por una simple evolución social y por lo tanto no se puede pretender llegar a conseguir una igualdad en situaciones de desigualdad estructural si no se buscan precisamente mecanismos de equilibrio y de nivelación social. Entonces, si queremos demostrar precisamente que este proyecto republicano es un proyecto válido para poder mejorar nuestras vidas, para poder mejorar nuestra manera de vivir y no asumir esa precariedad a la que nos condenan las autonomías, hace falta que actuemos en consecuencia. Y una política hecha para las mujeres es aquella política que pone en el centro las necesidades de toda la población y no solo las necesidades de los hombres como pasa hoy en día. Y evidentemente un gobierno en el que 3 de las 13 consellerías son ostentadas por mujeres no es en ningún caso un gobierno que dé señales de estar poniendo las necesidades de toda la población en el centro. Lo que no entendemos es que si las catalanas somos el 51% de la población, ¿por qué no se nos reserva ni siquiera una cuarta parte de las consellerías? Y ahora respecto a la valoración de los ataques fascistas. Bueno, queremos condenar con mucha, mucha contundencia los ataques fascistas que se están produciendo en todo el territorio y que se producen con una absoluta impunidad. Se producen con una grave complicidad tanto institucional como del poder mediático como del poder judicial. Ya se han producido centenares de agresiones fascistas en todo el territorio. Y además, estas agresiones se producen precisamente con esa complicidad. Y tenemos que pensar por qué el Estado español es el Estado de Europa donde se han producido en los últimos meses más agresiones fascistas. Y por lo tanto, hace falta abordar esta situación de forma urgente porque estas agresiones sí que provocan fractura social. Sí. Aprofitant. Bueno, perdona. No, jo a propòsit de... Però si acabem... Sí, ah. Ja que ell m'ho fa en castellà, li dic en veia en castellà i ja comencem. Vale, vale. O sí. És el mateix, no? Disculpeu, a propòsit de lo que hablábamos sobre la paridad del gobierno y sobre la configuración de lo que son, lo que serán los próximos consellers. Hay una incertidumbre sobre mañana qué va a pasar. Si... con la no publicación en el DOC de los consejeros nombrados por Quim Torra, mañana ustedes desde la CUP, ¿a qué llaman? ¿Llaman a la desobediencia y nombrar sí o sí o que los consejeros tomen posesión a pesar de que no se haya publicado sus nombres en el DOC? Gracias.
En primer lugar, mañana hay una junta de portavoces y una mesa convocada y es donde nos facilitará la información. Una vez tengamos la información y sepamos qué va a ocurrir, valoraremos esa situación. Sí, bueno, una mica relacionat, però sobretot per la pregunta que t'ha fet abans el company, no sé si ho he entès bé, però entenc que la CUP posa en primer lloc, dic per marcar una mica les prioritats, posa en primer lloc la paritat i després la restitució, o com aniria això? Anem a veure, en quant a la paritat i a la restitució, estem parlant de polítiques feministes, és un eix absolutament imprescindible de les polítiques de la CUP Crida Constituent, i evidentment no hi renunciarem mai i no parlarem de posar en primer lloc o en segon lloc una cosa a l'altra. Les polítiques feministes són absolutament imprescindibles i cal que hi treballem molt seriosament. I per tant crec que seria una mica banalitzar o frivolitzar posar una cosa davant de l'altra o fer una cua entre una cosa o l'altra. I per altra banda, respecte a la restitució, al final nosaltres el que volem és que s'impulsin polítiques públiques que afavoreixin la capacitat de decidir del poble i que finalment sigui el poder popular qui pugui prendre decisions en favor de les seves vides, en favor de les seves condicions materials. I això a dia d'avui no passa i per tant defensarem sempre la sobirania. I en tot cas, si parlem de restitució, hauríem de saber exactament de què estem parlant i a què es refereix cadascú quan parla de restitució. A mi no m'ha quedat clar en relació al que preguntava el Xesco, si és que vosaltres voleu forçar o voleu que hi hagi certa desobediència en cas que demà, per exemple, segueixi sense publicar-se en el DOC el nomenament dels consellers, que és el que s'hauria de fer. No, com li comentava el company, nosaltres demà tenim convocada una mesa i una junta de portaveus on acabarem de veure com es desenvolupa aquesta situació i una vegada ho sapiguem, doncs ja farem les valoracions oportunes. El que passa que no sé si la mesa i la junta han de... No sé si tracten aquests temes, com que això depèn de govern, no sé si és una cosa que arriba a junta i mesa, vaja. De moment nosaltres no hem rebut una comunicació oficial de que demà no hi haurà que en el ple que se celebri no hi haurà una explicació de la composició de les conselleries, ni s'assignarà o no s'assignarà. Quan tinguem una informació més veraç en aquest sentit, doncs ens passarem a valorar-la. I molt breu, en castellà també una valoració sobre que la justícia alemanya hagi tornat a rebutjar l'acusat de rebel·lió a Carles Puigdemont. Disculpa, que no té sentit. Si podries fer en castellà una valoració de que la justícia alemanya ha tornat a rebutjar acusar de rebel·lió a Carles Puigdemont. Bé, nosaltres celebrem aquesta... Ja no. Ai, disculpa. Nosotros celebramos esta decisión y instamos de una vez por todas a que el Estado español ya paralice esta ofensiva represiva que no solo afecta a cargos electos y que además lo que hace es perseguir a las personas por cómo piensan, por lo que defienden, por aquello que simplemente defienden como un derecho de protesta legítima. Y por eso es imprescindible solidarizarnos con todas aquellas personas encausadas por la huelga del 8 de noviembre, por la huelga del 3 de octubre, por el 1 de octubre, porque a día de hoy esta ofensiva represiva lo que pretende es liquidar los derechos más esenciales de cualquier democracia. Al marge del que demà fixi la Junta de Portaveus a la mesa de cara a un ple de divendres, per demà, per dimecres, hi havia prevista una presa de possessió dels consellers, uns nomenaments que no estan publicats al DOC. La CUP, per tant, políticament demana que els consellers prenguin possessió demà sense nomenament del DOC. No us posicioneu en aquest tema. Quina és la vostra posició? Al marge del ple de divendres, passi el que passi demà a la Junta de Portaveus. Nosaltres condemnem aquesta situació que està succeint. Trobem que segueix vulnerant els drets polítics i civils dels consellers i els consellers haurien de poder fer la presa de possessió amb normalitat democràtica. Això la CUP ho hem repetit infinitat de vegades. Una altra cosa és que això suposi un suport al pla de govern que el govern futur presentarà. Insisteixo una mica més en aquest tema, però demà vosaltres com a CUP
ja sé que no esteu al govern, evidentment, però com a CUP vosaltres creieu que el govern, o en aquest cas el president Quim Torra, hauria de fer prendre possessió als consellers encara que Rull, Turull, Comín i Puig no puguin? Sí, perquè és una situació absolutament injusta, la situació a les que es veuen sotmesos aquests consellers i conselleres, i perquè se'ls estan vulnerant els seus drets civils i polítics més elementals. Sí, clar, nosaltres si entenem que la situació és injusta, entenem que no se'ls han de vulnerar els seus drets civils i polítics, entenem que ells ho han de poder fer i per tant ho han de fer efectivament. Però això no treu que nosaltres no donem recolzament al govern que es conformarà i al seu pla de govern. Més que res perquè quedi clar en quant a la nostra posició actual com a CUP Crida Constituent. Doncs justament aquesta valoració que acabes de fer també en castellà, perquè abans ho has dit una mica diferent. Sí, perdó, amb un afegitó, perquè instava el senyor Torra a solucionar ja la falta de paritat del govern, per tant, la seva petició seria que d'aquí a demà garanteixi la paritat del govern i que a més prenguin possessió, sí? Si volem portar-ho tot a l'absurd, segurament les nostres peticions d'aquí a demà no es podran complir. Fa temps que ja hauria d'haver-se complit, ja hauria d'haver respectat aquesta normativa de paritat, i és el que nosaltres estem demanant. No estem demanant res més que es respecti la normativa de paritat i que respectin les quotes que s'estableixen amb la finalitat de que el govern tingui una composició paritària. És que és molt greu que de les 13 conselleries només 3 siguin encapçalades per dones. I respecte, em preguntàveu que fes una valoració en castellà d'això, com ho he dit ara, Sí. Bien, nosotros sí que consideramos que los consellers tienen que poder tomar la presa de posesión, dado que si no pueden hacer esa presa de posesión es porque precisamente han sido vulnerados sus derechos políticos y sociales, y por lo tanto entendemos y queremos que estos consellers puedan realizar esa presa de posesión. Eso no quita que nosotros estemos en desacuerdo con el gobierno que se va a conformar y con su plan de gobierno, y que nos situemos en una posición de oposición como CUP Crida Constituent, como ya anunciamos en su momento. ¿Y me he preguntado alguna cosa sobre el quinto Reich? ¿Sí? ¿No? Pues ya está. Doncs res, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies.